simplement unes paraules. Volia manifestar les meves felicitacions a aquest grup d'alumnes per llançar-se i ser valentes per a participar en aquest concurs. No ho havíem fet mai. La promotora de l'editorial Macmillan va proposar participar en un concurs de pòster i aquestes xiquetes van ser decidides i van llançar-se i han guanyat el segon premi a nivell nacional. Per això jo vull manifestar les meves felicitacions perquè en elles va el reconeixement de tot el professorat a la valia de tants i tants alumnes que tenim en el nostre institut. Elles són unes representants del bon fer